Desenes de persones van matinar d'allò més i quan encara era fosc van fer 20 minuts de camí des del pla de mitjans fins al volcà Racó amb la lluna de companya per veure l'alba d'una forma única, acompanyats pel so profund dels tambors sagrats de Burundi. La companyia Batimbo va aparèixer des del costat oposat del cràter i es va aproximar a poc a poc als espectadors, carregant els tambors gegantins al cap i tocant-los a la vegada. Un cop davant el públic, els africans van oferir un extens espectacle amb tocs màgics de ritual i de sacralitat amb un paisatge de fons de luxe. El sol que apareixia lentament i feia néixer el dia era el gran protagonista, però les magnífiques vistes de la fejada d'en Jordà als peus i el volcà cruscat de cares no eren gens menys preables, tampoc per als intèrprets. On no, no havia passat ayer, just per veure l'endroit. Sinó, no, qüestió de trobar dificultats, hi havia pas. Doncs, c'était bon, c'était vraiment bien, magnifique. C'est une belle montagne avec le, la vue du soleil qui, qui vient, c'est vraiment impeccable. Les ombres i llums, els sons profuns dels grans tambors de pell i fusta de gran antiguitat, van culminar el misticisme d'un espectacle inèdit i irrepetible, I és que els instruments i els moviments enèrgics dels africans amb orígens sagrats aconseguien transmetre la cultura de Burundi a les desenes d'assistents. Donc, quand on danse là et quand on bat le tambour, c'est c'est que on communique quelque chose. Peut-être que les gens peuvent ne pas comprendre, mais on communique quelque chose, c'est-à-dire le, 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 tambour là c'est le symbole le, le symbole de la paix, le symbole de d'être enthousiaste. Donc c'est formidable quoi, ça, ça communique quelque chose. Toujours c'est surprenant parce qu'ils ne no savent pas ce ce, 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 que veut dire le tambour. Des fois il y a des gens qui pleurent avec des, des larmes comme ça, c'est vraiment formidable. On est toujours surpris chaque fois. Els espectadors, garrotxins, però també d'arreu de Catalunya, van quedar impressionats per un espectacle únic que va tenir lloc en un indret i una hora totalment màgics.